internet radiocornellà.cat. Molt bona tarda i benvinguts a aquest programa especial del Dia Mundial del Teatre. El dramaturg i col·laborador habitual de Ràdio Cornellà, Alejandro Rodríguez, ha preparat una versió radiofònica de la seva darrera obra. La retransmissió d'aquest conte radiofònic, que es titula Línia Groga, forma part de les celebracions del Dia Mundial del Teatre a Cornellà. L'emissora municipal ja es va sumar el passat dimecres 20 de març a la programació d'aquesta efemèride amb un programa especial dels companys de Munt al Taló, el programa cultural especialitzat en teatre de Ràdio Cornellà. En aquesta ocasió es tracta d'una proposta diferent. Els actors Dídac Rodríguez i Neus Soler posen veu al cor i la ment d'un jove dirigits per Minerva Prat. Com dèiem al principi, és una obra del cornellanenc Alejandro Rodríguez. I sense més preàmbuls, donem pas al teatre. Us deixem amb Línia Groga. Sostre, llums, cables, auriculars, tècnic, del micròfon a la taula de control, de la taula de control a l'antena, de l'antena a les vostres ràdios i de la ràdio als oients. Si ens escolten, això vol dir que... Que som l'actor. Si vosaltres sou allà, som... por escènica, por al blanc, por a ser jutjats. El joc contra vosaltres. Nervis. Se'm traven les paraules. No. Mira al teu voltant. L'escena a les teves mans. Oportunitats infinites. Quarta paret. El món propi. El de l'altre. És la ràdio. Entrada. Aplaudiments. Música. Suor. Guions. Trama. Argument. Personatges. Conflicte. David Mamet. Artaud. Brecht. Goethe. Marsellac. Churchill, Cunillé, Shakespeare, Otelo, Romeu i Julieta, Macbeth, Hamlet, Ricard III. Hamlet. El meu primer Hamlet. Som un nen petit. La nostra primera pel·lícula. El primer cop al cinema. Butaques i crispetes. El terra està enganxifós. Un sofà. Una butaca. Una butaca. Per mi sol? No haig de compartir seient amb la mama? Ni amb el papa, ni amb el tiet, ni la tieta. Potser massa gran, no? Ja em va bé. Olor a crispetes. Les crispetes de cinema són especials. Les millors. Calentes i fredes. Totes juntes. Acabades de fer i fetes a la primera sessió de la setmana. Ràncies
i dolces, Que comença. totes juntes. Que comença, calla! El so surround fa tremolar fins la butaca. Una foscor envaeix la sala. Una lluminositat apunta a l'infinit, a l'horitzó. Els sorolls salvàtics apareixen per tota la sala. Un so antic, tribal, apareix amb el gran disc solar. La cigonya, mama, chihuahua. No ho entenc. Soc massa petit per fer-ho. Una fiblada travessa el meu cor. No tornarà a passar un dia sense que canti. No ho entenc, tot jo, Sarissa. No controlo res. Tot és especial per alguna raó. Sento que estic a punt de viure un moment clau, allò que t'arriba i no t'abandona, allò que encara que siguis massa petit per entendre-ho en el fons, en el fons, saps que és important perquè pots parar? Perdó. Estampida, música tronant. Larga vida al rei. No! Primer contacte amb l'amor. No ho entenc. Disney, ets un monstre! Acaba el drama. Acte següent. Música juganera. Divertida. Timó i Pumba. Comèdia rere la mort. No és això el que vull explicar. Simba, Constantino Romero. me has olvidado. La veu de Darth Vader ressona arreu. Has olvidado quién eres. Por lo tanto, me has olvidado. No, eso jamás. Mira en tu interior, Simba. Eres más de lo que eres ahora. Debes ocupar tu lugar en el ciclo de la vida. No, padre, no me dejes. Recuerda quién eres. Padre, Recuérdalo. no em deixis. Recuérdalo. Ho recordaré qui sóc. Sóc... Qui sóc? Ell ho tenia fàcil. Havien estat 73 minuts de metratge preparant aquell moment. Qui era i quin era el seu lloc en el món. A nosaltres només ens havia deixat amb un interrogant amagat sota el final feliç. Què sóc jo? Qui sóc jo? Què faig? Què he de fer? Quin és el meu lloc? Bé, és un començament. Ja sabem que nosaltres som jo. I que hi ha un món que és la resta. Podem ser el que ens dongui la gana. No. O sí? Vinga, va! Serem llestos. I forts. I bons. Mai direm mentides i anirem a cavall. A cavall. O volant. O millor en bicicleta. El vent a la cara i cap por a l'esquena. Por a les assades. El vent a la cara i cap por a l'esquena. Segur? Sí. Segur. Coi, he dit 8, sí. En bicicleta, en moto, a tota velocitat, però sense pujar massa. De puta mare! Aconseguirem tot el que ens proposem. No hi haurà res que ens guanyi. Ni res que ens faci por. Res ni ningú ens farà mal, ni ens farà dubtar de qui som i què volem. Mai! Ni ningú. Què vols ser quan siguis gran? De veritat? Quan aconsegueixes ser un infant amb les coses clares d'ara, que és el que importa, veniu amb aquestes coses? No hi ha dret. No, fa por. Hem anat a l'escola 2.283 dies, descomptant malalties i excursions. Més de 13.000 hores. Parlem de l'obligatòria, ni extraescolars ni res. Potser, no sé, preguntar-ho en aquest moment és una mica... torracollons. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Casc d'obrer, salacot d'aventurer, barret de milionari. No, de màgia. Veritat. I aquest? Del mag. D'acord. Vaquer, cuidar animals, conduir vaixells, escombriaire, conduir un camió d'escombraries. Hoquei patins, atleta, donar classe, defensor de judicis. Advocacia? No, defensor. Crec que també... Calla. La recerca va ser tota una aventura. I tant! Deixa't anar! Viu-la! Per què us expliquem això? Dels dos, sóc la ment racional. I ell, el meu amic, el meu cavall desbocat. Cerco, observo i analitzo tot el que puc. Ordeno tot. Ordeno el millor que puc. Aquests moments eren importants.
La persona que som tots dos coneixia la importància d'aquell moment. Un punt d'inflexió. Has acabat d'anticipar ja? Allò que és la resta està ple de meravelles, dibuixos, històries, llibres, aventures infinites, sabors, olors... Què és això? De cop trobo quelcom especial. Sempre ha estat allà, però és l'epicentre. La veu, la paraula. El món està fet de paraules. I have a dream. Dona'm. Els que tenen veu tenen poder. La paraula. Em fixo en aquells que se'ls hi dona la paraula. El cor se'm desboca, la pell s'eriça, les meves cames m'impulsen a estar dempeus, les orelles m'explotaran si s'obren més. Imagine there's no heaven, it's as if you try. Paraules. Només són paraules. Missatges, discursos, cançons, però són tan maques. Cinema, ràdio, televisió, m'encanta, però de cop tot es torna fosc. Morts, guerra, crisi, violència, corrupció... No! En aquest moment me n'adono. És cert. Aquest món és molt cruel. never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day. I look inside myself and see my heart is black. I see my red door, I must have it painted black. Maybe then I'll fade away and not have to face the facts. It's not easy facing up when your whole world is black. No more will my green seagull turn a deeper blue. I could not foresee this thing happening to you. If I look hard enough into the setting sun, my love will laugh with me before the morning comes. I see a red door and I want it painted black. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls walk by dressed in their summer clothes.
valdria acabar amb tot. No, no diguis això. Per què lluitar? És igual el que fem, res canvia. Però això no pot ser tot. Quin sentit té? No té cap sentit. No ho pots racionalitzar. La vida és una merda. Punt. Però som aquí. Alguna cosa podrem fer. Com es pot fer poesia després d'Auschwitz? Bombardejos, Hiroshima, Nova York, Iraq, Mèxic, Síria, París, Madrid, Entrem en depressió. Barcelona. Catatònia. Mort en vida. Què vols ser de gran? Veterinari. No vull que els animals es morin. Cau a les meves mans un llibre d'animals en perill d'extinció. Vull ser... Massa poca cosa. Doncs... Amb això no et guanyaràs la vida. Potser... Ni ho somís. De gran seré un Ui, gran... només un entre 1 milió arriba a la fama. Avanço com un zombi pel món. Ves a l'escola. Agafa el berenar. Baixa les escombraries. A veure les notes? Què coi és això? La inèrcia em mou. La inèrcia m'impedeix deixar-me morir. Sort que ara som adolescent. Hormones, canvis, efervescència, no? Música que fa embogir els adults. Roba que fa xisclar d'espant als avis. Pentinats estrafolaris... Dintre d'uns anys ens penedirem. Però el present és nostre. No future. M'agrada que els fotin. Què sap el món de com jo em sento? Rock and roll! I heavy metal! I pop. Ara em dóna per la rumba catalana. Demà l'electrònica. És el meu rotllo, d'acord? No em jutgeu. És que no m'enteneu. He descobert que el món és una merda. Morirem. El meu cos és una merda. Va la seva. Ara em creixen els peus, demà les mans. Un gra entra en erupció. Però hi ha coses que molen, collons. Com si fos un miasma de mal rotllo i de cop apareix una espurna que em fa eriçar els pèls del cap al cul. Tu, no riguis, que segur que també en tens. Què et passa, tu, que t'has quedat pel plantat? Que sembles un estaquirot, coi! Acabo trobant una llum a l'horitzó. Entre tota aquesta flaire neopunk. Com si estigués adormit i de cop algú destapés una ampolla de cava. Què faig? A mi m'ho preguntes? Aquí, si més, no vols que pregunti. Sí, què faig? No ho sé, no ho sé. És una persona. No, és un estel. Al seu voltant tot s'il·lumina. Estic en la més negra foscor, si no és. Li hem de dir alguna cosa. No! I si no li agradem? I si pensa que som repugnant? Tot és tan clar quan hi és. Li hem de dir. No. I si tens raó? Però... I si no li agradem? I si ens veu tristos com estem i a ningú li agrada el depressiu? És llum i nosaltres estem tan soterrats. No li podem dir. Amb aquests grans, amb aquestes dents. Mira quina cara, quins ulls, tot trist. Vinga! Què diràs i què li diràs? Ets la bellesa personificada, m'agrades. Molt. Sisplau, no em miris malament. Potser sí. No som un desastre. Se'ns pixarà de riure a la cara. Ens haurem de tancar a l'habitació fins canviar d'escola. Tothom ho sabrà. Els papes ens diran beneitaries per fer-nos sentir millor i això serà pitjor. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Voldria nits amb pintes de colors. Fins a la lluna he tornat, t'estimo jo. De colors són els meus somnis, tot i que ja m'he llevat i la son no ve a veure'm, quan la lluna s'ha aixecat. Salto i salto sobre els núvols, sembla que pugui volar. El meu cor fa pompallures i no deixa de ballar. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap per avall, quan et crido a la muntanya, una cua contestant, quan et faig amb margarides, una bossera de colors. Vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que és trist. Voldria nits amb pintes de colors. Fins a la lluna he tornat, t'estimo jo. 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 L'amor és una putada. O no? Per aquest moment hi som aquí. Per aquest moment sou aquí. Si no fos per aquests moments, estels solitàries a la foscor d'aquest món on vivim. Si no fos per ells, no viuríem.
no ens faríem aquesta pregunta. No ens qüestionaríem si continuar lluitant contra un món que ens devora o deixar-nos morir. Ha arribat el moment? Què? Ja? No. El primer amor? No. I ara? També som una mica masoquistes, no? Ja podies haver triat una altra persona. Ho dius com si jo pogués escollir. No diuen que el cor sent. El que el cor sent... El cor sent, però no ho pensa, no planifica. Això t'ho deixo a tu. Doncs estem apanyats. Per què? No compartim escola. Tampoc sabem on viu. Només que... Que què? Doncs això, Què? que fa... Sí? Que l'única forma que veig d'apropar-nos és... Sí? Oh, fa castells! Exacte, i què? Doncs, si no va a la mateixa escola, ni sabem on viu, ni tenim cap contacte directe, doncs... Digue-ho. Haurem d'apuntar-nos als castellers. Sí! Però segur. Mira que és pujar 3 esglaons i ens posem taquicàrdics. Ho sé, però no hi ha més remei. Per què t'havies d'enamorar d'aquesta manera? Hola, m'acabo d'apuntar i em preguntava si tu voldries... si tu podries ensenyar-me tot això. Bravo! Ni Casanova ho podria haver fet millor. Qui? Un que... És igual, deixa-ho estar. Potser si m'haguessis ajudat en comptes de... Bé, jo estava fent control de danys. Control de danys? Sí, si no t'hagués aturat... Què? Ens podria haver dit que no. I també que sí. Tu creus? No. Però potser sí. Potser li agradem. No ho tinc clar. Bé, si ens diu que no ara, no haurem de pujar al castell. Més ridícul encara. Per què? Què bategues, horxata? Ara què he dit? Li preguntem, i si diu que no, marxem. Aquest és el teu pla? Sí. Que no tens orgull? Que ho hagi de dir jo. Torna. Deixa'm els plans a mi, per això sóc al cap pensant. I batega quelcom que no sigui xarop de maduixa. Pujarem a aquell castell i l'empresonarem i li demanarem de sortir. Entesos? Sí. I ara dona via lliure a l'adrenalina perquè m'estic cagant de por. D'acord. Amb els timbals és com si estigués a primera línia d'infanteria, a punt de rebre un tret. Vinga, ànims! Tu poses el seny, jo la força, una mica d'equilibri i valor. Apa, amunt! Vaja, al principi se'm feia molt llarg l'entrenament. Ara crec que una mica més no hauria estat malament. Què tal? Sempre hi ha tanta gent. Quin dia més bonic, no? Vinga, no et trabis. Bé, jo em preguntava si... potser et semblarà idiota, però bueno, a mi no m'ho sembla. Jo voldria... Ai! Què passa? Res, que m'ha tocat ser l'escala de l'enxaneta. Digue-li! Sisplau, no riguis, però... Voldries sortir amb mi? Què ha passat? Què ha passat? Ha fet llenya. Però què t'ha dit? Lapsus mental. No sé què ha passat amb tants nervis. De cop era allà amunt i ara... Vaja, de veritat no recordes res? Que no. Doncs al cap no ens hem donat. No me'n recordo pels nervis, d'acord? Ha sigut molt ràpid. Creus que hem caigut per això? Saps que no ho estàs millorant, veritat? Jo només dic, potser ha sigut culpa de... Creus que... La resta té dret a tenir inseguretats. Potser no s'ho esperava i li ha pujat les calors. Però si és perfecte. Bueno, no, bajanades. O potser sí. Potser li hem fet tilín. No. Però hem pujat i li hem dit. Sí, ho hem fet. Orgull, via lliure per córrer per les venes. No vaig tornar a Castellers. Pares histèrics. Molt protectors. No va servir de res cercar dades. El cop de peu que vàrem donar a un piló, trencar-nos el peu no va ajudar. Qui ho diria? El 96,30% no cauen. Hi ha més lesions al futbol, les proteccions... La qüestió és que no sabem si va dir que sí o va dir que no. Vàrem estar molt de temps cercant la manera. Però res. Tren de la tristor. Arribada imminent. El primer amor. Sí. Perquè és important el primer amor. Perquè és el primer. Entenc. I el segon? Perquè és el segon. Ja, no. Vull dir, anem directe al segon, no? Abans hauríem d'explicar allò de... Què? No cal. És important per la història.
No és necessari. Ho entendran, si no. Importa això? La Quitxella és més cruel que regalar-li uns patins a la sireneta. Creus que ho podríem ampliar una miqueta? Més cruel que el dimoni fins amunt de cocaïna amb el botó de míssils nuclears, un mapa de les tendes de gossets i un canal del YouTube per retransmetre-ho. La qüestió és... Joves, insegurs, amb mal d'amors... Escoltaven música, de dubtosa qualitat, però d'acord amb el nostre estat d'ànim. Escrivíem ximpleries arreu. Era qüestió de temps. Una trentena d'adolescents, amb totes les seves inseguretats, fílies i hormones fent efervescència, tot junt, un camp de batalla emocional. Camp de batalla? Un camp d'extermini, un escorxador, una massacre. La millor defensa, un atac. Quatrolls. Figaflor. Imbècil. Tros d'aquània. Cabró. Estaquirot. Què coi fas? La guerra de les aules. De veritat, estaquirot, quan en figaflor? El català correcte, passa'l. Parlem d'adolescents hormonats i tu et poses correcte? Prenguem-nos això amb serietat. D'acord, perdona. Fill de mil pares. Millor, torna. Imbècil. Bé. Brètol. No baixis. Ets més simple que un que ho era molt. Va, una mica més. Saps la diferència entre la teva opinió i una pizza? Que la pizza la vaig demanar. Bé. Cada cop que parles penso en els teus pares eren germans. Escalfabragueta. El Lluís, que escriu poesies. Tita fluixa, menja nous, mamarratxo, pijo. Joya de abrazafarolas, arrastracueros, bebecharcos, bocabuzones, cebollino, desgarracalzas, huelegateras, mamporrero, muerde sartenes, lechuguino, pelagallos, ragaldabas, tragasables i zurcefredillos! La mare del Tano, amb el callat que has estat sempre. És que he vingut del poble i és com si hagués fet un Erasmus d'insults. Com creurem això? A mi m'ho preguntes. Dintre d'una bossa negra? Emocional. Doncs quelcom hem de fer, perquè ens passarem uns anyets aquí. Què vols fer? No podem amagar el cap tot el temps. Ah, no? Doncs era la millor opció que se m'ocorria. Hem de sortir d'aquí, no ho aguanto més. Estàs boig? Ens destrossaran. Millor ara que hagué d'esperar. No diré que no tenia por. Estava cagat. Però durant un breu instant, amb aquella serenor impostada, vaig veure que a un company se li il·luminava la cara. Per un moment, la meva seguretat fingida va donar una autèntica seguretat a un company i me la va retornar. Amb ànims reforçats vaig continuar el meu camí pel tràngol de l'escola i la pubertat. No va durar gaire. Un riure distant, una mirada, que potser no anava per mi, però em va impactar de ple. Intento mantenir el meu posat d'impertorbable serenor. Una resposta maldonada a classe, seguit d'un riure tímid, una mirada al pati, seguit del fet de donar-me que tinc sobrassada a les dents. Ser l'últim a entregar un examen. Un cop maldonat a educació física, que em fa plorar, que em vegin plorar. Un gra. Una broma que vaig dir de la que ningú es va riure. Cremar-me una cella. Que llegissin el meu poema als Jocs Florals. Una baralla, uns pantalons passats de moda, una esbroncada dels pares en públic. Que els pares vinguessin a recollir-me com si fos petit. Els riures en veure el meu peluix de petita casa. I això va ser el primer any. Un cop vaig caure, per res en concret, per moltes petites coses, ja no vàrem remuntar. El segon any, no sabem com, érem el top 5 de persones a les quals fotre. La guerra de trinxeres inicial es va transformar en la caseta de tir on pocs privilegiats érem els objectius que donaven més punts. Però això no va amb nosaltres. No va amb ningú. No és culpa de ningú. Aquí no passa res. Es tracta d'un cas aïllat. Clar que sí, no és per tant. No ens toca de prop, no coneixem a ningú. Això són coses de nens. Inseguretat, por, ràbia. Les meves emocions juguen a la ruleta russa. Què faig aquí? Qui sóc? Sóc qui em sento que sóc? I què sents? Que sóc qui creuen que sóc? Només? I com vull ser? I com volen que sigui? I també sóc horrible. També sóc part d'aquell monstre cruel. Però puc ser bo. Puc ser bo? El món és horrible. I hem de sobreviure. Hem de sobreviure? També pot ser meravellós. Hauria de ser meravellós. Però no ho és. Però ho hauria de ser, hòstia! Ai, no em cridis. Perdó, les hormones. Potser no. Ah, no? Potser els ideals que et formes. Per això aquest moment és important? Per això ho volies explicar? Un punt d'inflexió. Un que passa desapercebut. Tants crits,
Tantes parts del cos que creixen com els hi dóna la gana. Allò, jo i superjo. Ara et posaràs psicològic? Perdona. Conclusió. Som idiotes romàntics, amb uns ideals de positivisme desbordants encaixats en el cos d'una persona introvertida assetjada per la crueltat del món que l'envolta. Vist així? Vols ser un trepa, un penques que no pensa en res més que treure profit fotent la resta? Bé, vist així... Ara fem disbauxa. Xerinola, comèdia de tot això. Però en aquell moment, amb tot allò col·lisionant dins nostre, era un merder. Els dubtes eren molts i el dubte va sorgir. Ara direu que no em seguiu, que mai ha passat pels vostres caps. Si voleu, tiro de Viquipèdia... No, sisplau! D'acord. Però tots ho hem pensat, és natural, quan entenem la fi. Ningú no pot estar tranquil. A veure, no dic que tots hagin pensat en... Bueno, ja em seguiu. Acabar amb aquesta comèdia. No, però sí sobre el fet de què significa ser aquí. El problema és que alguns, poquets, un de cada 5 o així, hi pensen molt, i molt fort, durant massa temps. És difícil sortir d'aquest pou. Però molts ho fan. I molts no. Masses no. Pausa. Una llum. Radiant. Aquest cop ens ho vàrem treballar més. Entre tant caos, vàrem trobar el segon amor. Ja he dit que m'encanten les festes. Uns ulls, un somriure, uns moviments de braços, de cul. Era com si agafés el meu cor, l'esmaixés contra el timbal i me'l tornés amb el ritme capficat. Sí, però quin moviment de cul. Portava el cabell llarguíssim. Li feia cascada a les espatlles. Ens vàrem apuntar. Diuen que ningú neix après. Tots vàrem néixer desapresos. Arítmia estrident. Així que tocava amb fluixet. Amb por. I va venir. Que necessites ajuda? Et puc ajudar? Et trobes bé? Ostres, ment, reacciona. Ets qui ha de tirar endavant, coi! Què? Què? Bueno, ai sí, perdona, jo... Veuràs, no acabo de... Ja saps, mai havia... El ritme, no acabo d'agafar el ritme. Em podries? Potser em podries donar un cop de mà. I 2, i 3... Mira'm. Aquí entres tu, vinga! Què? No, jo necessito mirar més. Se'm fa difícil. M'ho haig de pensar bé. Vols tenir el cap com un timbal? Això no es pensa amb el cap, ho has de sentir amb el cos. Molt bé, t'has alliberat. M'he passat una mica, no? No, ho has fet perfecte. Tenia raó. Si tu penses massa, la cagues. Havies de llançar-te. I tant, si ens vàrem llançar. Ja dic que m'encanten les festes populars. Festes del Corpus. No sé què va passar. Si va ser el ritme, la música, el sucre en la sang, el dia meravellós que feia o aquella porqueria en vàrem fer tastar. Però vaig llançar-me, sense provocar una allau de persones damunt nostre. M'encantes! Ets la hòstia! No va sentir-me la primera, però no vàrem dubtar. Què? Que m'agrades! M'agrades un piló! Estica! No va durar gaire. Que me quiten lo bailao. Al final d'estiu es va acabar tot. Inseguretats, crits, esbroncades absurdíssimes. Va deixar-me. Ho vàrem deixar. Parla l'orgull. Davant de casa meva. Perquè ho pogués recordar cada dia. Ara parla la ràbia. Dubtes. Érem quitxalla. Segur que els adults pensaven que eren beneiteries. Això no ajudava a parlar del tema. La pausa d'alegria desbordant va acabar. I tornàrem al pou. El dubte. Valia la pena? Motxilla a l'esquena.
Hem dit que vàrem canviar de casa. De dalt a baix. Un cop de peu més a la moral. Continuàvem a la mateixa escola. No fos pas que canviar tant d'aires em fes mal. Així que vaig deixar de veure aquells veïns, amb els que només ens ajudaven per fer el que volguéssim, i vaig quedar-me amb els companys de l'escola. Sí, aquells que no obliden que amb 9 anys vas dir mama a la professora, o que als 7 et vas pixar a sobre. Per sort, podia anar en metro. Amb 15 anys no podia permetre que em portessin en cotxe cada dia a l'escola com a un nadó. Tenia temps sol, d'anada i de tornada. Ha arribat el moment? Sento que és el moment. I tu? Penso que ha arribat. Per què us expliquem això? Som una persona. Perdó, continua. Continuem. No importa si som noi o noia. El que és important és que som a la vora de l'abisme. Davant la línia groga del metro. Mirant les vies. El teu tren passa només un cop a la vida. El meu cap no sap què fer. El meu cos no respon tampoc. Dono una passa més i deixo que aquest món passi per damunt meu sense posposar-ho més. O pujo i ho continuem posposant mentre ell em porta un vol. Aquesta història no és gratuïta. Una persona que està escoltant això es va trobar en aquest moment, aquesta decisió. I de ben segur que n'hi ha més. No importa el medi. Dóna igual si va ser a la vora d'una finestra a l'escola mirant com els companys jugaven. No té importància si s'ho va preguntar mirant-se les venes del canell. Ni tan sols és important si s'ho preguntava amb cada pastilla que es prenia per deixar enrere el dolor. Engolint tot líquid a l'abast, com la pica de laboratori. Posar-se una corda al coll. La corbata de la graduació serviria. Google et mostra 590.000 resultats a la recerca formes de suïcidar-se. En 0,38 segons. Durant 2012 a Espanya, 3.296 joves es llevaren la vida. Més de 9 al dia. Un de cada 3 morts universitaris és per suïcidi. Yo soy español, español, español. Ni tan sols som els primers de les llistes. Ocupem la 30a posició a Europa. Hem fet aquest viatge, hem obert aquest cap, aquesta vida, per ensenyar-vos-ho. Pot ser una mica breu, no? Ha estat brutal. Cada instant que vius deixa un rastre. Pot ser molt evident, o quedar-se guardat al subconscient. Però totes són peces de la construcció del nostre jo. I donem peces a altres perquè incorporin el seu jos. No us direm què heu de fer. Vosaltres ja ho sabeu. Gràcies per aquest moment. Gràcies per formar part de mi. Gràcies per ajudar-me a decidir. 21, 20, 19, 18, 17, 16, entra. Ja hi som. Potser no haig d'agafar aquest. Potser puc agafar qualsevol altre. Què pesen més a la vida? Les coses bones o les dolentes? Encara que poques, les bones fan que viure valgui la pena. I si una cosa sé, és que la mort és l'única cosa que impedeix definitivament que les coses bones apareguin.